Aquesta setmana els equips de primera divisió han començat la seva participació en la Copa del Rei i pel Llevant es tracta del retorn en aquesta competició per primer cop des que ha estat reconegut oficialment com a campió de la Copa d'ara fa 70 anys, la de 1937. Per a la soferta aficionada, el reconeixement com a oficial de la Copa que el club va guanyar el 1937 era una qüestió d'orgull. I per què aquesta Copa no era oficial? Doncs perquè era la Copa de la República i en alguns estaments l'herència del franquisme encara no s'havia esvaït del tot. Anem a pams. L'inici de la Guerra Civil va afectar el desenvolupament del futbol a l'estat espanyol. El govern legítim, el republicà, va intentar organitzar una lliga en els territoris que dominava, però la cosa no era gens fàcil de fer. Els equips bascos i els del Madrid, per exemple, no es podien desplaçar perquè la lliga que va néixer el 1936 va acabar centrant-se només en Catalunya i el País Valencià. La lliga formada pel Barça, l'Espanyol, el Girona, el València, el Llevant, el Gimnàstic de València, el Granollers i l'Atlètic de Castelló, va ser guanyada en extremis pel Barça. Posteriorment, s'havia de jugar la Copa de la República, en què participaven els quatre primers classificats. Aquesta és la Copa que guanyaria el Llevant. I fins avui, encara és l'únic títol oficial del Club Granota. I per què aquesta Copa no era reconeguda com oficial? Doncs perquè era la Copa del bàndol republicà i el bàndol nacional, un cop guanya la Guerra Civil, invalida totes les competicions organitzades per aquest bàndol, pel bàndol perdedor. Curiosament, el bàndol nacional comença a organitzar la seva primera Copa de futbol, la Copa del Generalíssimo, quan la guerra està a les seves acaballes. Una Copa que, curiosament, la guanya el Sevilla davant de l'equip de la ciutat natal de Francisco Franco, el Racing de Ferrol, en una final jugada a Barcelona. La pregunta és si aquesta Copa, en què no podien participar tots els equips de l'estat espanyol, perquè, per exemple, els catalans i els valencians no hi participaven, era reconeguda com a oficial, perquè no era reconeguda com a oficial la Copa del Bàndol Republicà. Al final, després de molts anys de lluita, l'afició granota s'ha sortit amb la seva unint forces molt diverses, perquè la iniciativa la comença, per exemple, una diputada d'Esquerra Unida i acaba amb el suport d'un diputat del Partit Popular, amb dos seguidors del Llevant. Amb les forces unides ha aconseguit el Llevant que el Congrés aprovi com a oficial aquesta Copa de la República. Ara només falta l'aprovació definitiva per part de la Federació Espanyola de Futbol. I si el Llevant ja té la Copa, per què el campió de la Lliga Mediterrània, que precisament va donar origen a aquesta Copa, no és campió oficial? Aquest campió és el Barça. Els Blaugrana van guanyar aquella Lliga Mediterrània per davant de l'Espanyol, pel que també eren els favorits per guanyar la Copa. Ara, les prioritats del club eren altres. Gràcies a un exjugador del club de la secció de beisbol, que vivia a Mèxic, s'havia pactat fer una gira per aquest país el 1937. Gira per recollir fons que ajudessin a la malmesa economia del club ofegada per la guerra i, de pas, ajudés a promocionar la causa del bàndol republicà. Aquesta renúncia a jugar a la Copa, curiosament, va donar l'oportunitat al Llevant de jugar a la Copa que guanyaria, ja que el club granota havia quedat cinquè i la Copa només la jugaven els quatre primers classificats. El Barça va viure durant aquells dies a Mèxic i als Estats Units una experiència única que va ser clau pel futur del club i que va acabar amb molts homes quedant-se a viure a l'exili a Mèxic, com per exemple Martí Ventolrà. De fet, el fill d'aquest català seria internacional als anys 70 amb la selecció mexicana. El Barça, per cert, ja ha demanat informació per veure quins tràmits s'ha de fer perquè es reconegui com oficial aquesta Lliga Mediterrània. Si utilitzem el cap per pensar en el futbol, ens adonem que és una qüestió de justícia i de lògica que tant el Llevant com el Barça vinguin reconeguts els seus títols oficials de l'època republicana.